A veure. En principi, he començat a gravar la sessió, doncs sí que demanaria que si algú no la sessió serà per passar-la, bueno, per tenir-la vosaltres i les persones que no puguin assistir, o sigui que en principi no serà públic, però si hi ha algú que no vol sortir al vídeo, doncs que es desconnecti la càmera. I ja estic a screen share aquí. A veure. Bueno, en principi he pensat, ja he començat a compartir, ho esteu veient ja, la gràfica aquesta. Ho veieu, no? Es veu molt Sí. petita, però Es si veu la petit. poguessis... Ara Vale. ho veiem. Sí? Molt bé. Sí. Vale, és que no sé com ho veieu, jo no puc veure com ho veieu. Molt bé, doncs són quatre gràfiques, val? Són quatre gràfiques que miren dues variables. Per una banda, l'abundància, el nombre d'individus, i després les altres dues gràfiques mirarem la riquesa d'espècies. Llavors, dins d'aquests dos indicadors, el que veurem és individus totals, o sigui, individus i espècies totals observats a l'estiu, i després per mostreig. Val? Ja us explicarem per què. I quan parlem de l'estiu, tenint en compte que parlem de tot el mes de juny, juliol i agost sencer. Val? Llavors, això és el nombre d'individus totals del que hem vist des de que va començar el projecte el 2019 fins aquest estiu. D'acord? I hem fet la mitjana dels últims 4 anys. Hem fet la mitjana del 2019, 2020, 2021 i 2022. La mitjana d'aquest any, o sigui, les xifres d'aquest any no les hem inclòs a la mitjana perquè no distorsionen les dades. Fer una mitjana de 4 anys és molt poc temps, però és el temps de vida que té el projecte i, per tant, és la mitjana que tenim i aquestes dades la comparem. I el que veiem en nombre d'individus totals és que podem veure que any rere any ha anat pujant, val? Fins a arribar al màxim l'any passat, el 2022, malgrat la sequera, portem de sequera des de la primavera del 2021, però el que sí que veiem és que aquest any, durant aquest mes d'estiu, s'han vist molta menys papallones, de fet s'ha vist el mínim de tot el projecte. Val? Aquesta dada d'individus totals és enganyosa perquè és lògic que si en un any, per exemple, es fan 300 mostrejos, és lògic veure més papallones que si un any es fan 100 mostrejos. Això és lògic, no? Llavors, clar, aquí, si no tenim la dada dels mostrejos que s'han fet, doncs aquesta dada... També ja sabeu que el projecte va començar amb 8 parcs i platges, després vam afegir 5 més, 5 més, 5 més, i ara portem 32. Llavors, són més voluntaris, més mostrejos, doncs és lògic que aquesta dada total doncs vagi pujant. Però aquí, què passa? Que justament aquest any és l'estiu que s'han fet més mostrejos. De fet, s'han fet 10 mostrejos més que l'any anterior, que el 2022. Val? I tot i així, tot i haver-se fet 10 mostrejos més, és l'any en què s'han vist menys papallones en total. Val? Llavors, això ja s'està indicant que alguna cosa que ha passat aquest estiu. Però, com dic, com que aquesta dada és enganyosa, la manera d'homogenitzar les dades i poder-les comparar amb tots els anys és amb els individus per mostreig. D'acord? És tan senzill com agafar aquest nombre total d'individus que tenim aquí i dividir-lo pel nombre de mostrejos que s'ha fet cada any. Llavors, això ens surt aquestes dades, no? Que el 2019 es van veure 28, de mitjana es veien 28 papallones per individus per mostreig, 2020 32, 2021 17, 2022 21 i aquest any 6,8, 7 papallones per mostreig. Fixeu-vos que la mitjana és aquesta, és la mitjana dels últims 4 anys, del 2019, 2020, 2021, 2022, aquesta mitjana, ens surt una mitjana de 24,5 papallones per mostreig. I aquest any ens situem en 7, fent números rodons, 7 papallones per mostreig. Per tant, realment la davallada d'aquest any és brutal. Com deia abans, la sequera va començar la primavera del 2021 i, de fet, aquí es veu perfectament aquest comportament, no? 2019 i 2020 van ser 2 anys molt plujosos, especialment el 2020, que vam estar tots confinats. I, doncs, evidentment, les papallones que es veien per mostreig superaven la mitjana i quan va començar la sequera va començar a davallar. L'any passat va pujar una miqueta, però aquest any fixeu-vos que és l'any en què menys papallones per mostreig s'han vist. O sigui, en concret la xifra és un, si no recordo estar per aquí baix, un 70%, un 71,7% menys de papallones que respecte a la mitjana per mostreig. O sigui, de mitjana per cada mostreig que feu, doncs aquest estiu heu vist
set papallones. Que molts de vosaltres esteu pensant. I zero també. Doncs sí, efectivament, zero també, però com que és una mitjana, això vol dir que hi ha molts mostrejos que potser s'han vist 50 papallones i molts mostrejos que s'han vist zero, la mitjana queda aquest set. Val? Les dues últimes gràfiques, passem ja d'abundància, hem estat veient abundància en individus, anem a veure riquesa d'espècies, nombre d'espècies. I el que hem vist en els estius, estem parlant només de l'estiu, eh? Recordeu, eh? Només de l'estiu. I el que veiem és que en els anys de sequera, 2021, 2022 i 2023, és quan més papallones s'han vist. Val? Però aquí tornem al mateix d'abans. Com que no sabem quins mostrejos s'han fet, aquesta dada pot ser enganyosa. També és normal que quants més mostrejos es fa, més esforç de mostreig es fa, és lògic que es detectin més espècies i, sobretot, les més escasses. Les més escasses sempre necessiten més nombre de mostrejos per poder-les enxampar. Com que hem anat augmentant parcs, hem anat augmentant voluntaris i cada any s'han fet més mostrejos que l'any anterior, doncs és lògic que aquesta xifra vagi augmentant. Tot i així, aquest any, aquest estiu, s'ha vist aquesta baixada respecte als altres, però bueno, és una dada que no es pot comparar per això, pel nombre de mostrejos. I per últim, llavors, el que fem és el mateix, no? Dividim el nombre total d'espècies que s'han vist a l'estiu i les dividim pel nombre de mostrejos que s'han fet a l'estiu, no? Espècies per mostreig. I aquí veiem el mateix comportament exacte en forma que en l'abundància. El que veiem és que als anys 2019 i 2020, que hi havia una pluviositat per sobre de la mitjana era, doncs tenim aquest 0,5. Això vol dir, aquest 0,5 vol dir això, mitja espècie de papallona per mostreig, no 0,5 papallones, 0,5 espècies per mostreig. Això és així per el mateix que us deia abans, perquè aquesta xifra és molt baixa, perquè hi ha mostrejos que no veieu cap espècie de papallona, cap papallona i cap espècie de papallona. Llavors, això fa baixar molt aquest nombre, però ens serveix per comparar les dades. I el que veiem és que quan va començar la sequera, doncs es va desplomar aquesta variable, eh? 0,2 espècies per mostreig, l'any següent més o menys igual, i aquest any fixeu-vos que en quant a la riquesa estem en els mateixos valors que els dos anys anteriors de sequera. Val? Llavors, de totes aquestes dades, una mica la conclusió que es pot treure és aquesta. El que hem vist és que fixeu-vos que quan espècie, sembla que la sequera no afecta tant la riquesa d'espècies, el nombre d'espècies. Però, en canvi, el que sí que hem vist aquest any de sequera és que l'abundància sí que s'ha desplomat. Per tant, la conclusió preliminar que en traiem d'aquestes dades que les hem d'analitzar bé de cara a l'informe final és que la sequera, evidentment, ha tingut un impacte en el nombre d'espècies i en l'abundància, però sobretot la sequera el que més impacta és en l'abundància, en el nombre d'individus, i no tant en les espècies, que us hi fixeu, doncs estem veient més o menys les mateixes espècies. Val? Ja analitzarem bé aquestes dades amb l'informe i a veure què surt, però de moment amb l'anàlisi d'aquests mesos doncs, ja veiem aquest comportament que tenen els papallons davant la sequera. El que us ho vam dir fa temps que aquestes dades són molt... O sigui, la importància d'aquestes dades, encara que sigui molt més avorrit sortir i no veure papallones, com que és el projecte tampoc té molts anys de vida, no? com els del CBMS, que ja compleixen aquest any, compleixen 30 anys, 30 anys de dades, o sigui, tenen moltes dades. Nosaltres en tenim 5, és el cinquè any, i per tant, de moment és la primera vegada en la història del projecte que travessem una sequera persistent de 3 anys, esperem que sigui 3 i no 4, però si per mala sort l'any que ve continuem amb sequera, doncs les dades aquestes també continuaran sent molt valuoses perquè seran les primeres dades que tenim de les papallones urbanes i metropolitanes que travessen un període de sequera a les ciutats. I d'aquestes dades no s'entenen. O sigui, és la primera vegada que s'estan obtenint. Per tant, estem veient, esteu vivint en directe com reaccionen les papallones metropolitanes que viuen als parcs enmig de la ciutat, com reaccionen a la sequera. I aquestes són les primeres dades, les primeres conclusions que en traiem. Això és el que us volia explicar jo. Per tant, deixo de compartir pantalla. No sé si voleu aprofitar per fer alguna pregunta abans de passar ja a repassar les espècies. I si no hi ha cap pregunta, doncs, si vols, Marina, ja pots compartir pantalla i tu mateixa. Vale, vaig a compartir pantalla.
Ho veieu tots? Sí. Sí? Veiem Vale. tal. Sí. Sí. Vale, genial. Bueno, a mi ja m'ha presentat abans el Pau, però per aquí no sé si tothom havia fet alguna formació amb mi abans o hi ha cares noves. Bueno, sóc la Marina i estic col·laborant ara mateix amb el Museu de Granollers, no? I també porto una mica el tema de resolució de dubtes o qualsevol cosa per l'estil que hi hagi de l'MBMS, no? Amb el Pau. Bueno, com us he dit, ara us parlaré una mica espècie per espècie, no? De les que han estat noves cites d'aquest any que estan marcades i també de les altres que no són noves d'aquest any, però sí que hi han hagut molt poques, no? I com... Ui, no es passa, Pere. Ara. I comencem amb la Cerintia Romina, que és la papallona arlequí. Aquesta és molt rara que surti, la veritat. De fet, aquesta només s'ha citat una vegada i ha estat aquest últim any, el 2023. És una papallona realment inconfusible perquè potser com a molt es podria confondre amb la macaó per la seva coloració groga i de lluny i si estàs començant a identificar, no? Però realment té un patró molt únic i no s'assembla a cap altre. És una papallona que és més habitual trobar-la en ambients secs, oberts i també pedregosos, i especialment sobre substrat calcari. Tot i així, no es troba totalment sempre en llocs d'aquest estil, no? Forma poblacions, de fet, bastant reduïdes i locals on es troba, i això la converteix en una espècie molt vulnerable, perquè és molt més susceptible, perdó, a extingir-se localment. De fet, els darrers anys el que s'ha vist és que hi ha hagut una regressió bastant forta bé, d'aquesta papallona, no? A les seves poblacions, a la meitat nord de la península especialment, i això també és degut en part a la sequera, no? I també a que la seva planta, que és l'aristolòquia, que us he posat aquí al costat, on és present aquesta papallona és molt comuna, però és difícil trobar-la en grans abundàncies i aleshores és més difícil també trobar aquesta papallona que està tan associada a aquesta planta. Bueno, hi ha altres indrets, de fet, on no només, perquè aquí us he posat l'Aristolochia pistolochia, que és una de les espècies, però també utilitza una altra del mateix gènere, que és Aristolochia rotunda, en alguns indrets com l'Alt Empordà, que això és com a curiositat extra, no? Però perquè ho sapigueu. I aquí us he posat el gràfic aquest, que com podeu veure és una espècie que és univoltina, és a dir, que té només una generació al llarg de tot l'any, i acostuma a ser una generació molt primerenca. De fet, acostumen a sortir cap a finals de febrer, que és una cosa poc habitual, no?, en la majoria d'espècies, i potser més aviat cap a principis de març en hiverns que han estat més durs, no? Tot i així, el seu pic màxim sol ser cap a l'abril i hiverna com a crisàlide, almenys per terra baixa. Jo crec que la majoria es pot trobar, doncs, això, no?, a l'abril. Aquí, perdona, Marina, el que ens hem de fixar nosaltres, o sigui, aquí hi ha dos, diguem, climes, no? Mediterrani humit i Mediterrani àrid, i per l'àrea metropolitana, què seria en què ens hauríem de fixar? Ens hauríem de fixar en la Mediterrània, en aquest cas àrida, perquè últimament hi ha hagut sequera, llavors s'assembla més a aquesta, però realment la Mediterrània és ambient mediterrani en general, perquè segons la zona pot tenir un caire o un altre, no? En ambients més humits correspondria més al de Mediterrani humit, però això depèn molt de si estem en proximitats de rius, o zones així, no? De bosc de ribera i tal, o si estem més aviat en localitats més costaneres que acostumen a ser ambients més secs. Jo, mira, per comprovar, o sigui, es va veure crec, un sol exemplar d'aquesta papallona al parc de l'ermita del Pla de Sant Joan a la Palma de Cervelló el 25 de març. Sí, ja és això. Sí, hauria ser un Sí, és dels... el pic. Sí, més o menys. Després us he posat aquí els pirgus, que són els grans enemics de tothom. Aquest és el merlet comú. Són un gènere una mica complicat, no? Sobretot quan comences, però dins d'aquest gènere, el merlet comú deu ser un dels més fàcils, si no el més, bàsicament perquè és el més comú. Aquest es caracteritza per tenir les fímbries, que són els palets aquests del voltant de l'ala, no? Escaquejats, és a dir, alternant blanc i negre.
i una taca central postdiscal que he marcat a la foto. No sé si veieu que hi ha una ratlleta vermella a la foto d'aquí de l'esquerra. I aquesta taca blanca, la que està a sota de la ratlleta, com podeu veure, el marge que toca la ratlla vermella no és recte, sinó que té una forma una mica d'V tirada cap a dins, no? És l'únic pirgus que no té aquest marge recte, sinó que és així. Per tant, és fàcil de diferenciar d'altres, com per exemple el merlet rogenc, que és gairebé igual, però té aquest marge recte. Després, també, per altra banda, és una espècie que és bastant pròpia d'ambients, com dèiem abans, humits, no? Però això sí, oberts. No tant com boscos de ribera, sinó més aviat als marges. I sobretot en prats i zones agrícoles i ruderals. També és molt fàcil trobar-los en matollars que estiguin així una mica esclarissats, no? I clarianes de bosc de caducifolis. És fàcil que en aquests llocs hi creixi la seva planta nutrícia, que us he posat aquí al costat també, perquè tot i que utilitzen... Ui, perdó, què ha passat? Perquè tot i que utilitzen moltes plantes nutrícies, en realitat la més comuna és el gram negre. I té una alta capacitat dispersiva, gràcies a que aquesta planta és bastant comuna de veure, i això fa que sigui el merlet més estès a Catalunya. I, de fet, està estretament relacionat amb els ambients humanitzats, i per això és més fàcil que pugueu trobar aquest que no pas un altre pirus, no? De fet, la majoria no us els podreu trobar, exceptuant aquest i el següent del que us parlaré. I bé, també us he posat aquí una diapositiva amb el seu cicle. Aquí podem veure que és una espècie bivoltina. De fet, té una primera generació, com podeu veure, que més o menys surt cap al març i fins l'abril, és bastant curta. I de fet, dins dels merlets, i de fet dins dels hespèrids també en general, és un dels més primerencs. A la segona generació, en canvi, surt entre juliol i setembre, és més estival, tot i que ara, a l'octubre, encara jo crec que podríem trobar algun exemplar molt gastat ja, però com no ha estat un mes gaire fred, encara en podríem veure. I l'altre amb el que us el comparava és aquest, no? El merlet ruderal. Com el seu nom indica, està lligat a ambients oberts de tipus prats o conreus herbacis i zones ruderals. I aquest es caracteritza una mica per tenir una escamació clara, extensa a l'ala anterior, que aquí no s'aprecia gaire bé, però acostuma a veure's millor en persona, i en femelles acostuma a ser de color marró grogós. Ara, com he dit, els merlets són molt variables i realment, més que per la coloració, en els que ens podem fixar més és en la taca aquesta que us comentava blanca, no? I aquesta sí que, com podeu veure, no té l'entrada aquesta en forma de V baixa, sinó que té el marge totalment recte. I si trobeu un pirgus, doncs és un 99% segur que serà o aquest o l'anterior. Llavors, si us fixeu en aquesta taca, en principi els podríeu haver de diferenciar, a no ser que sigui un exemplar gastadíssim, que no es pugui veure i quasi sigui transparent, no? Però és difícil trobar un així. En aquest cas, posant el nom del gènere estaria perfectíssim. I bé, la seva planta nutrícia, us l'he posat aquí també, són també el gram, sobretot el gram negre, i també la filipèndula, en aquest cas. I, per tant, com són plantes que surten en ambients així una mica humanitzats, també el podem trobar fàcilment en parcs i jardins. Sobretot en els que són més aviat humits, en els que estan en proximitats d'alguna ribera o estan en un lloc així més ombrívol, no? I poden estar més o menys degradats també aquest lloc, perquè de fet aquestes plantes surten en llocs una mica degradats, sobretot el gram negre. I en aquest cas també és una espècie polivoltina i es coneix l'existència, de fet, de tres generacions, no de dos. Una a l'abril fins al maig, més o menys igual que l'anterior pirgus, una altra al juliol fins a l'agost i una última de setembre a octubre. En aquest cas sí que segur que si en veiéssiu un ara, més que l'anterior, potser seria aquest, per aquest motiu. I bueno, com a data extra, doncs aquest hiverna com a eruga, però això no crec que... Després, seguint amb els hespèrids, tenim aquest, que és el d'arròs. Aquest potser és un dels més fàcils de diferenciar, no? És de mida bastant petita,
però té aquestes taques postdiscals, no sé si les veieu, que té com taquetes més clares, no, la foto, i per la part de sota és de color verdós. Això, per exemple, no ho té Timelicus action, que és el, crec que es diu daurat fosc en nom comú, que és potser la papallona amb la que més es podria confondre, no? I després, aquest, per altra banda, també té una espiritrompa molt, molt llarga que li permet alimentar-se de nèctars de flors amb calzes tubulars, no? I que són de difícil accés per a altres espècies de papallona. Pel que fa a l'hàbitat, bueno, aquesta espècie sol ser típica d'ecotons de bosc que tenen prats, no? També en zones humides. La majoria dels hespèrids és més comú que surtin en zones humides, exceptuant algunes excepcions. I també, un altre cop, de clarianes de bosc de caducifolis o en sots humits enverdissats. Això en parcs i jardins no és tan habitual, és més aviat que han de ser jardins i parcs, doncs això, de zones més ombrívoles, no? O que estiguin a prop d'algun riu o alguna riera. Després, aquesta, per aquest motiu, té poblacions més abundants als ambients humits del litoral i l'interior. I és més escassa i inclús arriba a no tenir poblacions al sud de Catalunya. De fet, al sud de Catalunya només apareix en zones de muntanya, per exemple, als ports, i les erugues s'alimenten de tot tipus de gramínies, sobretot del dàctil, que us l'he posat aquí, però realment hi ha moltíssimes espècies de les que s'alimenta, i aquí a Catalunya només s'han vist unes poques, però realment a la bibliografia hi ha una llista llarguíssima. I pel que fa a aquesta, és una espècie vivoltina, igual que el primer hespèrid que hem vist, i té una generació primaveral entre abril i juny i una que generalment és més abundant a l'estiu que entre juny i agost. No és gaire llarga, és bastant curta, les dues generacions, però la veritat és que la d'agost és bastant abundant i en llocs on ja sol ser molt comuna. I després, aquest és l'últim hespèrid, que ja parem amb aquests tan complicats, que aquesta és la sageta negra, no? Aquesta és una de les papallones diurnes més petites, de fet, i és bastant inconfusible, tot i ser un hespèrid, que sembla mentida, però per la seva fosca coloració. De vegades també té unes taquetes blanquinoses, que aquí en la foto més de l'esquerra ho podem veure, no?, per a dalt. De fet, aquí estan molt marcades, normalment acostumen a ser bastant més difuses, però es poden veure a l'ala anterior, a la de dalt. És una papallona típica d'ambients oberts, com zones ruderals, prats, àrees agrícoles, i també de zones humides litorals. Tornem al mateix, també li agraden una mica així les zones, no?, més humides, no? I també apareix, de fet, en llits secs i pedregosos de rieres, que sembla mentida perquè acabem de dir que és de zones humides, però apareix en aquests llocs perquè són molt rics en sals i els hi agrada libar de les sals. Llavors, la planta nutrícia, en aquest cas, aquí a Catalunya, és desconeguda perquè no s'ha fet cap observació de cap posta en plantes, però sí que per la bibliografia es citen plantes que són presents aquí a Catalunya i, per tant, es pot deduir que utilitzen les mateixes o algunes de les mateixes famílies. I, per exemple, unes de les que s'han dit són el mill, i després al sud peninsular s'ha vist poblacions que han ficat ous en blat de moro i canyís, que us els he posat també per aquí. I tot i no ser una espècie massa comuna a Catalunya, els darrers anys s'han acumulat observacions fetes al litoral i prelitoral, però realment només es coneix una població estable, que està de fet al Prat de Llobregat, així que és possible que la veieu, i a la resta de llocs apareix com a espècie migradora. No sembla ser del tot capaç d'establir poblacions permanents, perquè només hi ha aquesta que us deia al Prat de Llobregat, tot i que realment és una de les poques espècies que es podria veure afavorida pel canvi climàtic i que potencialment podria establir-ne, no? Per què es veu afavorida pel canvi climàtic? Com pugen les temperatures i aquestes són migradores, es troben més a gust aquí en general i és més fàcil que posin aquestes postes, no?, i facin les poblacions permanents. Ara, de moment no s'ha constatat, com deia, per tant, tot són suposicions, però que, bueno, que us sapigueu que podria ser que a partir d'ara en trobéssiu més. Llavors, ara s'ha passat. Aquesta també és una espècie vivoltina on fa les poblacions permanents que dèiem, no? Si no, arriba com a migradora i ja està.
I té una primera generació que arriba des de maig fins a juliol i una altra més aviat estival que va entre agost i setembre, és més curta. En els casos on té les poblacions aquestes permanents, hiverna en forma d'oruga, però la majoria de cites es concentren a l'estiu perquè és quan arriben, no, d'aquestes migracions del sud. Ara ja deixem els hespèrids i comencem la família dels pièrids. Ara que passes, canvies de grup. Sí. Simplement us volia recordar sempre perquè us situeu, les espècies que hem escollit hem posat el tall a 25 individus que s'hagin vist en els 5 anys de projecte. O sigui, totes aquestes espècies que us està explicant la Marina s'han vist menys de 25 individus en els 5 anys de projecte. Val? Simplement perquè us situeu fins a quin punt de rara són. Penseu que en tot el projecte s'han vist uns 20.000 individus en total i, per tant, i d'aquestes espècies s'han vist 25, però 25 la que més. La següent hi ha 18, 12, 9, 7, 5 individus, 4, 3 individus, unes quantes, 2 i 6 papallones només ha vist un individu en tot el projecte. Val? Però us feu una idea de lo escasses que són. Ja està, només volia dir això, Marina, que se m'ha oblidat dir al principi. Sí, doncs no, sí. Ara, amb la família dels pièrids, començarem amb l'Aurora, no? L'Anthocharis cardamines. Potser alguns l'heu vist, aquesta, perquè no és que sigui rara. De fet, és fàcil identificar-la gràcies a la taca aquesta que té apical, no? De color taronja. Això són els mascles. Les femelles no la tenen, són blanques, però es diferencien d'altres gèneres, com per exemple les pieris, per la part de sota de les ales, no? Per al revers. A l'ala posterior té les taques verdes, com podeu veure aquí a la foto, bueno, verdes, negres i grogues, una mica de tot. I es poden diferenciar, sobretot les femelles d'altres gèneres, com deia, perquè les pieris, per exemple, són completament blanques, no tenen aquest patró per sota. Per altra banda, pel que fa a l'hàbitat, és una espècie típica d'ambients humits, tornem-hi. No sé si us heu fixat que la majoria de les que he dit són bastant típiques d'ambients així una mica humits i per això s'han vist poc. Algú ha dit alguna cosa? No? Ah, m'havia semblat. Activat el micro per error, crec. Ah, bueno. Doncs això que us comentava, no? Que moltes d'aquestes espècies que hem vist són típiques d'ambients humits perquè bàsicament són els ambients que són menys comuns, no? Per aquesta zona de l'àrea metropolitana i per això també són les espècies que veiem menys i per això s'han citat tan poques vegades i de fet les citacions solen ser d'exemplars que s'han separat de les poblacions d'on són locals, no? Però bé, això també depèn molt de l'espècie, ara us aniré comentant una mica sobre la marxa. Però que tingueu en compte això, que de fet aquestes no es veuen per aquest motiu. I com deia aquesta, doncs és típica d'ambients humits, de bosc de ribera sobretot, i també marges de prats humits amb bosc caducifoli, i és on hi creixen les plantes nutrícies, que també us he posat aquí, que acostumen a ser crucíferes, com per exemple, sobretot l'aliària, i l'arabidopsis, tot i que l'arabidopsis és més típica als ambients més secs, no tan humits. Aleshores, allà on hi hagi arabidopsis, tot i que sigui un ambient sec, també és possible trobar-ne. Tanmateix, com us deia, aquestes papallons que us he dit, la majoria són bastant generalistes i poden utilitzar-ne d'altres, sempre i quan siguin dins la família de les crucíferes. I com passa en altres espècies, és una molt comuna a la meitat nord del país, però a la zona sud de Catalunya, en canvi, és molt escassa i apareix en poblacions més locals i reduïdes, no? I de fet restringida als ambients muntanyencs. En aquest cas, és una espècie univoltina i primaveral. Aquesta vola entre març i abril, més o menys, tot i que en zones de muntanya, que no és el cas, pot retardar una mica el període de vol i sortir més cap al maig-juny, no? I es diferencia de la següent, l'aurora groga, bàsicament per la coloració de fons, que en el cas anterior era blanca, i en aquesta és així groga, per això se li diu així, i el nom comú és bastant indicatiu. Però això és en el cas dels mascles, com dèiem. En el cas de les femelles, aquestes es diferencien de les d'abans
perquè també tenen la taca apical. El que passa és que la tenen molt més reduïda, no? Que és la foto que us he posat al costat, que es veu una mica taronja, però molt poc. I en general és una espècie típica d'ambients mediterranis, aquesta, més aviat àrides, no com en el cas anterior, que era més de zones humides, i sobretot de matollars i zones així més obertes. Llavors, aquesta espècie està molt associada amb l'herba de les llunetes. Per tant, on sigui abundant aquesta herba, també serà abundant aquesta papallona. De fet, quasi sempre apareix en llocs així perquè no és una espècie molt mòbil i, per tant, no acostumem a trobar-la lluny d'aquestes zones, no?, on hi ha aquesta abundància d'herba de les llunetes. També és comuna en zones de substrat calcari on creix aquesta planta, però es poden trobar també en zones de substrat silici, on hi pot créixer aquesta planta, no en tanta abundància, i per tant la papallona també es pot trobar de forma més localitzada, no? I pel que fa a aquesta, és una espècie univoltina també i vola entre abril i juny. Més o menys els períodes de vol d'aquesta i de l'anterior es solapen una mica i les podem trobar gairebé alhora. Tot i que aquesta, en àrees de muntanya, on acostuma a sortir una mica més, surt més tard, surt fins a juliol. Llavors, ara ja parem amb els piàrids, només us comentava aquests dos. La resta són espècies bastant comunes, no? I ara ja comencem amb els nimfàlids, que són la família més rica en espècies aquí. I comencem amb la lleonada comuna, que, com diu el nom, és una de les més fàcils de veure, i que es caracteritza per tenir aquest color bru, no? I l'ocel subapical a l'ala anterior, així com aquests punts blancs, que no sé si els podeu veure bé a la foto, em sembla que sí, que té uns punts blancs, no?, al marge de l'ala, bueno, de l'ala posterior, és clar. I té aquesta taca postdiscal també, que és més blanquinosa, que és com una banda que acompanya els punts. Aquesta habita prats diversos i ambients ruderals i la trobem sobretot en prats de pastura, tot i que en el vostre cas en parcs i jardins que siguin propers a zones així, no?, de conreus. I la trobem també en densitats més elevades a les zones humides. Un altre cop amb el mateix de les zones humides, no? I en aquest cas és una espècie que és relativament comuna, ja que les seves plantes nutrícies estan molt esteses. De fet, utilitzen diferents espècies de gramínies, que és una pla... bueno, són una família de plantes doncs, molt estesa, no? I tot i així, tot i haver-hi molta abundància de les seves plantes nutrícies, té poblacions molt tancades. No té gaires intercanvis entre poblacions i són molt locals també. I últimament, en els darrers anys, s'ha vist que hi ha hagut una forta regressió, perdó, probablement a causa del tancament dels hàbitats que ha fet que aquestes gramínies, aquest substrat herbaci, vagi passant a hàbitats més tancats i forestals, no? I aquesta espècie és polivoltina. L'únic que aquí, a terra baixa, més que res, és més freqüent veure un cicle trivoltí, és a dir, de tres generacions, amb una generació que surt més o menys entre abril i maig, una segona més estival de juliol i agost, i una tercera que surt ara, no?, al setembre-octubre. Ara, aquestes dates jo crec que encara en podríem veure, de fet és una de les últimes que surten, i potser en els darrers censos encara en podríem trobar. I després tenim la lleonada de Garriga, que s'assembla bastant a l'anterior, també és una penoninfa, no?, però es diferencia de l'altra fàcilment perquè té aquests ocels, no?, que podem veure, aquests ulls, per dir-ho d'alguna manera, submarginals al revers de l'ala posterior i formen com dues línies. No sé si veieu que estan disposats com si diguéssim en dues fileres, no estan rectes completament. I és una espècie que habita en garrigues i brolles obertes on hi creixen les seves plantes nutrícies, que són gramínies, un altre cop, però aquestes típiques d'ambients secs. I forma grans poblacions, a diferència de les altres, que eren més locals i reduïdes, sobretot a la Catalunya central i sud. Aquí passa una mica al revés que la resta d'espècies, no? Perquè aquí, com dèiem, és una espècie típica d'ambients secs, no d'ambients humits, i per tant surt més a la zona sud de Catalunya i centre. També hi ha hagut fortes regressions en les seves poblacions durant els darrers anys,
Malgrat que en aquest cas no es coneixen les causes. En aquest cas se suposa que podria ser per la sequera, pel canvi en les temperatures, però no se sap del cert. En aquest cas no, els estudis no han arribat a res conclusiu encara. I aquesta és una espècie, a diferència de l'altra, univoltina. L'altra era trivoltina, aquesta només té una generació, que és entre maig i juliol, de vegades es pot allargar fins a agost, i hiverna com a eruga jove. L'altra també hivernava com a eruga, per cert, que no ho he dit, em sembla. Després seguim amb una de les més conegudes, que malgrat que no és molt vista aquí a Catalunya, tothom la té al cap, no?, per les migracions aquestes tan extraordinàries que fa. I d'aquesta poca cosa es pot dir, la veritat, perquè és inconfusible pel que fa a la descripció. Té aquestes venes negres, no?, marcades, i aquest color taronjat en viu. I l'únic que podríem dir és que la banda negra, no?, de l'extrem de les ales té dues fileres de punts blancs, a diferència de la que veurem després, que és la de Naus Chrysippus, que només en té una. Aquesta, bueno, suposo que ja ho sabeu, com he dit, és una espècie migradora i aquí a Catalunya ve de manera ocasional. Està citada sobretot a la franja litoral. Moltes de les cites, però, no són exemplars arribats per migració. De fet, són exemplars que alliberen en celebracions, per exemple, en casaments, no? El típic que fan d'alliberar-les per fer fotos i tal. I, de fet, això és un problema perquè afecta a que puguem fer l'estudi, no?, de la migració real d'aquesta espècie aquí a Catalunya. En zones tropicals, aquesta té un cicle biològic continu. En aquest cas no us he posat un gràfic, més que res perquè, com hi ha tan poques cites, no s'ha pogut determinar. Però és això, no? En zones tropicals té aquest cicle biològic continu, és a dir, no té diverses generacions al llarg de tot l'any. I al sud peninsular, que sí que té poblacions estables, és polivoltina. I per què diem que és polivoltina i no té un cicle biològic continu? Perquè és molt escassa a l'hivern. De fet, en hiverns freds hi ha molta mortalitat de les orugues i, per tant, en sobreviuen molt poques. I aquestes poblacions al sud, com a planta nutrícia, utilitzen dues espècies que estan naturalitzades, que són el cotonet i la corretjola borda. De fet, aquí a Catalunya, això és una curiositat, no? Crec que va ser el 2012, si no vaig errada, hi va haver una observació d'una vintena d'orugues situades sobre cotonet a Castelldefels, que està molt a prop, no? Però el més segur és que aquesta aposta que es va fer sobre aquesta planta fos també a causa d'un alliberament dels que deia, no?, de les celebracions de casaments i coses així. I quan va arribar l'hivern van morir totes i no va continuar. Per tant, va ser una observació puntual, però en cap moment es va tractar d'una població permanent, ni molt menys. I el que sí que podria passar és que amb el canvi climàtic, com les temperatures pugen i és més estable, per dir-ho així, per elles, podria ser que es convertís en una migradora més habitual en el futur. És a dir, que la veiéssim més, no? Però tot això és molt difícil de saber, com deia, a causa d'aquests alliberaments, perquè interfereixen en els processos naturals dispersius de l'espècie. L'altra que s'hi assembla, però es pot diferenciar molt fàcilment, és la papallona tigre, la de Naus Chrysippus, que per altra banda no té aquesta venació negra, no? I només, com comentava abans, té una filera de punts blancs a la banda negra marginal. Aquesta és més típica de zones d'aiguamolls. L'altra era més costanera, no?, del litoral. Aquesta la podem trobar més fàcilment en aiguamolls, per exemple, al Delta de l'Ebre, en canyissars o també en ambients ruderals a prop de llocs així, no? També és una espècie migradora, també ve del sud de la península i potser també podria ser que vingués del nord d'Àfrica en alguns exemplars. I també manté poblacions temporals i s'extingeixen a l'hivern, probablement a causa del fred, com comentava abans que passava amb la població que s'havia vist de Monarca, no?, a Castelldefels, doncs una mica el mateix. També s'extingeixen en part, no només pel fred, sinó també perquè es mor la part aèria de la seva planta nutrícia, no?, la corretjola borda. Però el que sí que s'ha vist és que la freqüència de les seves migracions s'ha vist en augment, des dels 80 que es van fer les primeres observacions, perquè ara és una migradora molt habitual i, de fet, arriben cap al juliol o així i la màxima abundància és ara, és al setembre-octubre. Per tant, ara seria un bon moment per anar i veure si en veieu alguna, no?, si teniu moltes ganes,
però com comentava, és més comuna que surti més cap al sud de Catalunya, en aiguamolls i així. Després, seguint amb els nimfàlids, comencem amb els faunes. Potser són dels gèneres que poden donar mal de caps al principi perquè semblen tots bastant, no, entre ells, però aquest, el fauna lleonat, és una espècie força generalista i és capaç d'ocupar hàbitats molt variats. Les fímbries en aquest cas no se li veuen gaire, però es pot intuir, no, els palets aquests que deia del voltant de l'ala, que són escaquejats. A l'ala de dalt, si podeu veure, té una línia que és blanca, bruna, blanca, bruna, i això són les fímbries escaquejades. I per altra banda, té la banda aquesta postdiscal, que es pot veure millor a l'ala de dalt pel revers, és a dir, per sota, que és de color taronja. En canvi, en les altres hipàrquies no passa això, no és de color taronja, i això fa que aquesta, la hipàrquia CML, sigui molt fàcil de diferenciar de la resta. Les seves poblacions tenen molt baixes densitats, exceptuant en alguns indrets, com per exemple el Pla de la Calma o algunes zones així del Montseny, però per l'àrea metropolitana de Barcelona apareix molt poc, de fet, a causa d'aquestes baixes densitats, no? El que sí que és fàcil que les trobem perquè té una alta capacitat dispersiva, és a dir, tot i que la seva població estigui en un punt, és molt fàcil que alguns individus es moguin i colonitzin un altre lloc, no pas per crear una altra població permanent, sinó per visitar flors o procrear o qualsevol activitat d'aquest estil, no? I per altra banda, aquesta també té gramínies com a plantes nutrícies de diverses espècies. Us he posat aquestes dues perquè són de les més comunes, no? Però realment utilitzen gairebé qualsevol gramínia. De fet, la posta la fan, no la fan a la gramínia com a tal, sinó que la posen al terra a prop perquè un cop creixin les orugues, puguin accedir-hi, però no siguin susceptibles a morir perquè tallin les gramínies, no? És com un mecanisme que tenen. I és comú també veure exemplars d'aquesta espècie reposant al tronc dels arbres. Per què? Perquè s'hi camuflen molt bé i és més difícil que siguin depredades. En el cas d'aquesta espècie, és univoltina, té una generació i el seu període de vol és molt llarg. De fet, va des de finals de maig, en alguns llocs de terra baixa inclús es podria avançar, fins a l'octubre, és a dir, ara encara en podríem veure alguna. Tot i que la màxima abundància es veu més cap a finals d'estiu, és a dir, agost-setembre. L'altra fauna del que us parlaré, que és el fauna bru, no té cap banda submarginal blanquinosa o ataronjada. Com podeu veure, aquesta és totalment bruna, per dir-ho d'alguna manera, grisa. I amb el que es podria confondre més és amb el que veurem després, que és el fauna ziga-zaga, però el fauna ziga-zaga és més fàcil de diferenciar perquè té un contorn molt més marcat, no?, al revers de l'ala, i en aquest cas no és tan marcat. A més té aquest colze, per dir-ho d'alguna manera que ens entenguem. A la línia de l'ala posterior té com una mena de sortint, que en el cas del fauna ziga-zaga és molt més marcat, que per això de fet es dirà fauna ziga-zaga. I en el cas d'aquest, és una papallona típica d'ambients secs també, oberts, i sobretot de pedregars o zones per l'estil i matollars, no? I fa poblacions locals també de baixa densitat, com el que hem vist abans, i també utilitza gramínies com a planta nutrícia. És a dir, són espècies molt semblants, però es diferencien fàcilment perquè estaven de taronja, en resum, no? I el que sí que passa, la diferència que tenen de comportament, és que a diferència de la CML que hem vist fa res, la capacitat dispersiva d'aquesta espècie és molt limitada. Aquesta és molt més difícil veure-la, lluny de les seves poblacions, no? I a més s'han observat regressions molt fortes de les seves poblacions, que ha dut a l'extinció, de fet, d'algunes que hi havien, per exemple, el Montseny, on ara és molt menys abundant i, de fet, gairebé inexistent, no del tot, però gairebé. I pel que fa a aquesta, és una espècie univoltina i també té un període de vol molt llarg, no?, entre juny i octubre. I la màxima abundància, en aquest cas, és una mica abans que l'altra, és a inicis d'agost en comptes de finals d'agost. Però més o menys estan solapats els períodes de vol, com podeu veure. I per últim, l'últim fauna dels que us parlaré és el fauna ziga-zaga. Com us deia, té aquest revers més marcat. De fet, bueno, us poso l'altre perquè ho pugueu veure. Com podeu veure, és menys marcat en aquest cas. Té potser la línia negra més marcada aquí,
però en aquest té una coloració una mica diferent i té el colze aquest que us comentava de la línia, no? De l'ala de baix, el té molt més marcat. Per això se li diu fauna ziga-zaga, perquè fa com una zeta, no? I bé, a part d'això, habita llocs molt diversos, en ambients secs, també oberts i assolellats, i és comuna en zones litorals aquesta. Aquesta és molt fàcil veure-la en llocs, no, de costa, que sí, tipus penya-segat, no? I també, tot i que fa poblacions més denses que els faunes que hem vist abans, també té una capacitat dispersiva limitada, és difícil trobar-la lluny de les seves poblacions, i han davallat bastant les poblacions en els darrers anys, no? És una cosa que tenen totes en comú, cap ha anat en augment, totes han davallat, per desgràcia. I no ho he dit, aquesta també utilitza les gramínies com a planta nutrícia. Per exemple, aquí us he posat el gènere Festuca, és bastant comú que l'utilitzin. En aquest cas també és una espècie univoltina i té el període de vol situat entre juny i setembre. És un període de vol potser una mica més curt que les altres, però segueix sent un període de vol molt llarg. I, de fet, en alguns casos de terra baixa, per exemple, a l'àrea metropolitana, podria ser que s'allargués fins a inicis d'octubre i encara en veieu alguna. Aquesta sol coexistir amb l'espècie que hem vist abans, amb el fauna bru, i com us deia, perquè comparteixen aquests espais, no, secs i oberts, per exemple, del litoral. Després tenim aquesta papallona, que a tothom li agrada molt, perquè és una de les més fàcils de treure i és preciosa, és molt gran. I, de fet, és una de les poques papallones tropicals que tenim aquí a Catalunya. Té un patró inconfusible, d'aquesta no puc dir gran cosa tampoc pel que fa al patró, perquè és molt diferenciable, no? I habita en màquies, alzinars i suredes així obertes, on sobretot hi hagi la seva planta nutrícia. Tot i que, com ara us explicaré, és una espècie bastant mòbil i la podem trobar també on no hi hagi la planta aquesta, no? De fet, l'arboç és la seva planta nutrícia i, com deia, les seves poblacions són bastant obertes i poden ser presents, gràcies a això, a zones on no hi ha arboç, no? Perquè són espècies molt mòbils i fins i tot es podrien trobar en nuclis urbans. Una curiositat sobre aquesta papallona, que a tothom li xoca molt, no? És que normalment quan es veuen, no es veuen posades a l'arboç, es veuen posades a l'Ivan de fruita madura, que tant poden ser les cireretes de pastor com figues, els agraden molt les figues. I una altra cosa que acostumen a fer és anar a excrements, a cadàvers d'animals, vull dir, els agrada molt, li va de llocs així, i això sempre xoca molt, no?, al principi. I també és fàcil veure-les en zones que hagin estat cremades recentment, per tant, zones així properes a nuclis urbans, doncs podria ser fàcilment, perquè són les primeres en recolonitzar-les. Per què? Doncs perquè l'arboç és una planta que acostuma a créixer, no?, en les primeres fases de successió, un cop passa de l'estrat herbaci, i per tant, la papallona pot establir poblacions abans que cap altra. En el cas d'aquesta, els darrers anys hi ha hagut una regressió moderada a Catalunya, no ha estat gaire forta, però sí que s'ha notat una mica, i el cas és que també pateix oscil·lacions interanuals, és a dir, hi ha hiverns que han estat més freds i, per tant, això ha causat la mort de més erugues, no? Però els hiverns que han estat més suaus i les primaveres més càlides, en canvi, hi ha hagut un boom i n'han sortit un munt. I és una papallona que, com deia, a part de sentir-se molt atreta per la fruita madura, també se sent molt atreta per als exsudats d'arbres, per tant, sovint les trobem parades als troncs dels arbres, i també quan vola, així com a extra, té un vol molt característic, així planat estones i molt potent. A més, els agrada molt tenir... Bueno, tenen un comportament territorial, no? I el seu comportament és d'encimbellament, els agrada molt anar a llocs elevats i allà amb altres mascles es barallen fent uns balls així molt característics d'aquesta espècie, no? En aquest cas, és una espècie bivoltina, té dues generacions. La primera és bastant escassa, sol ser entre maig i juny, però la més abundant és la segona, i surt entre juliol i octubre, i de fet ara encara podríem veure'n, i inclús podríem veure alguna oruga, que sortia aquí la foto. Les orugues són molt, molt característiques també, no són confusibles amb cap altra, i per tant, si aneu a algun lloc on hi hagi arboç i us entreteniu a mirar les fulles, no,
potser el nervi de la fulla i trobeu una eruga i doncs serà probablement una de Caraxes. Després seguim amb el de més roig. El gènere de les Melitaea també sol causar bastanta controvèrsia perquè porta molts mal de caps perquè totes s'assemblen moltíssim. Però, i a més és que poden hibridar entre si, vull dir, és un caos. Però això és més comú que passi en zones de muntanya. Aquí, de fet, l'única que jo crec que podríeu veure és la Melitaea didyma, aquesta, el de més roig. I alhora és la més fàcil de diferenciar. Així que per aquesta part bé, perquè té aquesta coloració viva, no? I després, el que us he marcat a baix amb, amb una rodona, no? És que en aquestes cel·les hauria d'haver-hi les venes tancades, no? Amb una ratlleta de color negre, i en canvi en aquesta espècie, en la dídima, no existeix. Si us hi veieu entre cel·les, no hi ha. La vena és com si no tingués color, i és un tret característic, no?, d'aquesta papallona. Després, en el cas d'aquesta, habita ambients oberts, també de prats, zones agrícoles, i el que passa és que té una alta capacitat dispersiva i, a més, és generalista, i, per tant, és molt fàcil veure-la en altres llocs, no? I també està associada a ambients humanitzats per aquest motiu. Això sí, la planta de nutrició més comuna és el plantatge, que com està gairebé tot arreu, és molt fàcil veure'n, i està molt estesa en general a tot Catalunya. Com és generalista i no li afecta tant, és molt resistent als canvis ambientals i, per tant, no s'ha detectat una regressió gens notable o almenys no gaire, perquè en la majoria de papallones sí que s'ha notat, no? Però no és tan marcada com en altres espècies. Aquesta també és una espècie bivoltina, té una generació que surt cap a l'abril fins al juny i una altra entre juliol i setembre. Ara, en principi, ja no n'hauríem de trobar, però en alguns llocs de la Terra Baixa es pot comportar com a trivoltina si el clima és favorable i, per tant, potser ara podríem veure en alguns llocs així molt concrets encara alguna població, no? Ja vella i gastada, però en podríem trobar. Després tenim la papallona del lledoner. Aquesta també és una de les preferides perquè és inconfusible. Té aquestes ales retallades, no? I això fa que, no es, que es pugui diferenciar molt fàcilment de les altres. Sí que és cert que és una espècie que no es veu gaire, perquè a més li agrada molt estar damunt dels arbres, de fet, damunt dels lledoners, no? I per tant, com a l'hora de fer censos no anem tant mirant cap amunt, és més difícil, no?, que la puguem detectar. Bé, us deia, es diferencia d'altres que potser serien més muntanyenques i no trobaríem en absolut aquí, com la papallona de la Ciutat Blanca, no sé si la coneixeu, però és una papallona que també té les ales així retallades, però és més petita en aquest cas i la del lledoner, en canvi, és molt més gran i, a més, té els palps allargats. Els palps és això que fa que tingui l'aspecte aquest com de nassuda, per dir-ho així, que us he posat la foto aquí al costat i es veu molt marcat. I és una espècie generalista per l'hàbitat, no per la planta només utilitza el lledoner. I de fet, és comú en zones rurals on hi hagi presència d'aquest arbre i manté poblacions de tipus obert. No és que tingui una capacitat dispersiva molt, molt àmplia, però sí que la té bastanta i de fet, fa migracions altitudinals a l'estiu cap a ambients més frescos. Com deia, depèn del lledoner, està associada a ambients humanitzats perquè normalment solen plantar-se lledoners, per tant, és fàcil veure'n en parcs i jardins, no? I, de fet, s'ha notat un increment en el nombre de citacions aquí a Catalunya, sobretot cap al nord, però, tot i així, el darrer any s'ha notat una petita regressió dins d'aquest conjunt en el que s'ha notat que anava en augment. Aquest últim any suposo que per la sequera i aquest augment de temperatures, no?, que s'han tornat insuportables, doncs s'ha notat aquesta petita regressió. En aquest cas, és una espècie univoltina, té el període de vol situat entre març i juny i és difícil detectar els individus nous perquè quan creixen, és a dir, quan emergeixen, ràpidament entren en diapausa per passar l'hivern. Després, no sé si algú té alguna pregunta abans de seguir, perquè em sap greu que no paro de parlar. Marina, jo sí que us preguntaria que, no sé, per exemple, a Sant Joan d'Espí, que hi ha força de lledoners i no l'hem detectat,
No estem mirant bé, és que ara que ho deies, és que és veritat, potser no mirem tan amunt, però és d'esperar que aparegui, que no l'estem, no sé, potser no l'estem veient. També depèn molt perquè és una papallona que normalment, sobretot els mascles, solen baixar poc perquè és molt territorial i és això, sol posar-se en zones elevades, no? Llavors, a no ser que estiguis mirant la copa dels arbres i inclús portis binocles, és difícil de detectar. potser sí que estaria, però també és cert que segons on, tot i que hi hagi lledoner i tot i que sigui mòbil, si no veu que sigui un ambient adequat per ella per altres motius, no? Perquè també hi ha altres factors, no? De temes de microclima i coses així, és fàcil que no hagi mantingut poblacions allà, eh? Vull dir que no és tampoc que no estigueu mirant bé, potser és que no hi ha realment. Però, bueno, sabent-ho que hi ha lledoner, sí que us diria que de tant en tant miréssiu amunt, no? Com dèiem, perquè és això, no? Pot ser que sí que hi hagi, però són difícils de veure. I a més de lluny es poden confondre molt amb altres, sobretot al principi, no? Com la bruna de bosc o la marjanera comuna, per la coloració més que res, eh? No. Vale, merci. De res. Bé, doncs si ningú més té una pregunta, segueixo amb aquesta. Si algú vol dir alguna cosa, pot interrompre en qualsevol moment, eh? No tinc cap problema. Bueno, ara la saltabardissa europea, es diferència d'alguna altra que potser sí que us surt més, que és Pyronia cecilia, que si no m'equivoco el nom comú era saltabardisses de solell, i es diferencia gràcies a aquests punts postdiscals blancs que tenen a l'ala posterior del revers, que podem veure a la foto, no? Està associada a aquesta a ambients humits i ruderals, per això no es veu tant, i manté poblacions locals i escasses a la Terra Baixa. Per això, en part, és molt difícil que us surti, però podria ser, no? I les orugues, en aquest cas, s'alimenten de gramínies també, com poa i festuca, i la causa de la sequera, és més fàcil que aquests darrers anys, hagin disminuït les poblacions, com insinuen les dades. Tot i que, no s'ha notat tant aquí, s'ha notat més, per exemple, al sud, o al nord. De fet, a la zona central, la davallada ha estat menys notòria i, de fet, hi ha hagut algunes extincions, com deia, al nord, per exemple, els aiguamolls de l'Empordà. Allà sí que ha estat molt notable i ha desaparegut en molts llocs, no? I aquesta espècie és univoltina i té el període de vol entre juliol i agost, és estival, tot i que de vegades surt una mica abans, al juny, en zones així, no?, de l'àrea metropolitana, de Terra Baixa. Per altra banda, tenim la nimfa mediterrània, que aquesta també sol agradar molt perquè té aquestes iridescències blaves, no?, que la diferencien d'una altra espècie més muntanyenca, que és l'Himenitis camilla, que segur que no us sortiria, vull dir, no us preocupeu. I aquesta és una papallona inconfusible pel que deia de les iridescències blaves, no?, que té per dalt, i de l'altra també es diferencia perquè per sota té només una filera de punts negres, no? I en canvi l'altra en té dues. És una espècie que és forestal i de fet és típica dels inars mediterranis, tot i que prefereix les clarianes i els marges de bosc. I aquesta en aquest cas té una alta capacitat dispersiva. Aquesta té densitats dins les poblacions que són bastant moderades, no és que siguin poblacions molt, molt denses, però com té una alta capacitat dispersiva, no és difícil de veure. I a causa d'aquesta capacitat dispersiva i que la seva planta nutrícia són les loníceres, no?, que us les he posat aquí al costat, que són una de les primeres plantes que recolonitzen els ambients que s'han cremat, també és molt fàcil veure-ho, aquesta papallona, en zones cremades com altres que he comentat abans, no? Per exemple, la Caraxes, la que us deia. Tot i així, a causa de la sequera, a aquesta també se li han notat regressions bastant fortes de les poblacions en els últims anys, no? I és una espècie polivoltina en aquest cas, amb tres generacions, trivoltina, i la més abundant és la segona, tot i que en zones més seques, potser del litoral, la podríem trobar més abundant en la primera generació. Ara ja començant així amb els licènids, que són un altre dels grups juntament amb els hespèrids que potser al principi espanten més,
Tenim la verdeta d'ull blanc. Aquesta és molt inconfusible perquè és l'única papallona petita i verda que podem trobar fora de la verdeta d'ull ros, que després us comentaré, que és la seva germana, per dir-ho d'alguna manera, no? Que no s'ha citat encara, però sí que és cert que es podria trobar en aquestes zones. Per tant, cal estar alerta i tenir en compte el tret diferencial, no?, entre aquestes dues espècies, per veure si apareix l'altra, que són aquestes escates, no?, que envolten l'ull, que en el cas de Calofris rubi, la verdeta d'ull blanc, són de color blanc, per això aquest nom comú, i en el cas de la verdeta d'ull ros, són de color rogent. No sé si veieu, no?, que al voltant de l'ull doncs, té aquesta rodona blanca, no?, per dir-ho d'alguna manera. És una espècie que és bastant típica de matollars i també la trobem en clarianes on hi ha l'estepa, que és la seva planta nutrícia. De fet, les estepes que més utilitza són l'estepa negra i l'estepa borrera, i també és una espècie que pot ser abundant a causa del lligam amb aquesta planta en zones cremades, com deia, perquè és una planta que es recolonitza bastant ràpid, no?, en les primeres fases de la successió. I, per altra banda, hi ha una curiositat d'aquesta papallona, que no sé si la sabeu, que és que sempre la veureu amb les ales plegades, mai la veureu amb les ales obertes. El que fan per escalfar-se en comptes d'obrir les ales és que, com les tenen plegades, no?, es van girant el cos, van inclinant-lo cap a un costat i cap a l'altre, i per tant, quan estan posades, és molt fàcil veure-les una mica torçades. Que sapigueu que si les trobeu així és un tret del seu comportament, que és per això, no?, per escalfar-se, girant una mica l'ala per captar la llum del sol. I en aquest cas és una espècie univoltina, com veiem aquí, i té el període de vol entre març i maig, és bastant curt el període de vol, però surt bastant aviat, sobretot en zones de terra baixa. De fet, es pot avançar i sortir fins al febrer, que és molt aviat per una espècie de papallona diurna, no? I bé, d'aquesta ja estaria. Només això que us comentava, que l'altra espècie del gènere, que l'Ophrys avis, doncs és fàcil que us pugui sortir d'aquí en un futur. El segon licènid que veurem avui és la marroneta de l'alzina. Aquesta és bastant típica de veure en llocs forestals com garrigues i alzinars, que de fet és on creix la seva planta nutrícia, que són precisament la garriga i l'alzina, no? és bastant inconfusible amb qualsevol altra espècie que pugueu trobar en parcs i jardins, perquè es caracteritza per aquesta cueta al marge i té aquesta línia postdiscal blanca que, si us fixeu, està com tallada per les venes, no? Sembla que estigui a traços. I, tot i ser una espècie forestal, són una mica més mòbils que altres licènids i sovint es veuen en zones obertes on visiten les flors. I, en aquests casos, tenen altes densitats poblacionals, en podem trobar munts, i es produeixen explosions demogràfiques importants, de fet, de forma periòdica, perquè hi ha aquests episodis, no, de pluja a finals d'hivern, principis de primavera, que és just quan broten les alzines i les garrigues, i per tant les erugues es poden alimentar molt bé i hi ha un percentatge de mortalitat molt més baix, no? En aquest cas, és una espècie univoltina, el període de vol està entre maig i agost, tot i que en zones de terra baixa acostuma a ser més abundant al juny, i per tant ara en principi ja no en podríem veure, no, d'aquesta. Per últim, i ja acabem, us deixo de donar la llauna, acabem aquesta llista amb la turquesa mediterrània, no? Aquesta és una espècie molt característica de matollars oberts i altres ambients mediterranis, que és on hi creixen les seves plantes nutrícies, que són algunes fabàcies com l'albada i la boja d'escombres, que us he posat per aquí al costat. Els seus trets distintius són que sovint les blavetes porten mal de caps, però no és el cas d'aquesta, perquè és molt fàcil, perquè té els punts aquests postdiscals negres, no?, de l'ala anterior, la de dalt, que són molt més grans, molt notablement més grans, que els punts de l'ala de baix. A més, estan disposades així en forma de falç, i per diferenciar-la d'una altra espècie que us pot sortir, que és Glaucopsyche alexis, que és la turquesa europea, es diferencien més que res per aquestes taques marronoses que us he indicat amb la fletxa, no?, que té al marge de les ales, que en el cas de Glaucopsyche alexis no hi són. En canvi, en aquesta, com veieu, de vegades són molt difuses i no es veuen, però que sapigueu que sí que hi són, no?, que són aquests punts molt difusos de color grisós, orlats en blanc, del marge de les ales. Aquesta és una espècie univoltina
vola entre març i maig, és bastant primerenca, i té un màxim a finals d'abril. Ara ja no la podem veure, però a principis de... quan comencem a fer censos és una de les més habituals que podríem trobar. El que passa és que a causa de bastants factors, no?, com la contaminació i altres coses, és una papallona bastant susceptible i, per tant, és més difícil que la trobem en parcs i jardins. Ara, pot sortir, per tant, cal tenir-la en compte. De fet, bueno, ja hi ha hagut algunes citacions i, per tant, cal estar alerta de no confondre-la amb altres blavetes. Com us deia, ja hem acabat, però aquí us he posat, no?, doncs, quatre espècies que, tot i que no les han vist ni s'han citat en el MBMS, podria ser que estiguessin i que potser s'han confós amb altres o no han sortit encara, però en un futur sortiran, que bàsicament són aquestes extra, no?, de la que us deia, de la verdeta d'ull ros, que, com us havia comentat, té les escates així rogenques, no?, com veieu a la foto. Després hi ha la morada del freixe, que aquesta és inconfusible si la mirem per dalt i per baix, perquè per dalt és de color morat, amb el marge negre, i per tant és bastant fàcil de diferenciar, no?, sobretot si l'atrapem. I per altra banda tenim el brocat variable. Aquesta potser sí que es podria confondre amb una melitaea, però té el patró diferent i té diferents tonalitats de taronja. Per això, de fet, se li diu brocat variable, perquè el color de cada cel·la, no?, varia una mica. I, en canvi, en les melitaees acostuma a ser, a no ser que estigui molt gastada, bastant uniforme, sobretot en el cas de la que us podria sortir a vosaltres, que és el de més roig, que és completament roig, sobretot els mascles. I per últim, l'escac ferruginós, que vist des de baix resulta inconfusible, per dalt potser sí que pot portar una mica d'embolic, però per baix és inconfusible, no?, perquè a diferència de la resta d'escacs, té aquesta venació rogenca en comptes de negre i té els ocels de color blau, no de color vermell o negre. Depèn de si és mascle o femella. I bé, dit això, i ja acabem. Si algú tingués algun dubte, ho pot preguntar. I si no, si algun dia trobeu alguna espècie que hagueu vist i que penseu que pot ser una d'aquestes o que tingueu dubtes, li podeu enviar al Pau, no? Bueno, ell ja us ho dirà. I en cas de que ell no ho sàpiga, m'ho envia a mi, vull dir que cap problema. I també us volia recomanar, no?, que per les identificacions utilitzéssiu algun d'aquests recursos perquè estan molt ben explicats i hi ha una mica per tots els nivells, no? Hi ha des de la guia, que és molt completa i explica una mica de tot i fins i tot té, com veieu aquí, aquestes fitxes d'identificació al final, com des de desplegables de les espècies més comunes que per començar van molt bé i són molt portables, no? I bé, ja estaria. Si algú té algun dubte o alguna cosa que vulgui comentar, alguna anècdota, el que sigui, endavant. Molt bé, Marina. Mentre si s'animen a fer algun dubte, moltes gràcies per la presentació. Si me la passes, doncs els hi passaré tot el voluntariat juntament amb el vídeo, perquè crec que els hi pot servir bastant com a guia, quan tinguin algun dubte, si els hi sembla haver vist alguna espècie d'aquestes. Vale. I si teniu algun dubte, ara és el moment, perquè si no Hola, la... jo sóc la Clara. A mi em Hola, costa Clara, molt endavant. veure... Hola? Endavant, endavant, Clara. Et sent? No em sento? Sí, Sí. et Sí. sentim. Vale. És que a mi em costa molt de veure bé els ouets, els ous i els cucs. Hauria d'anar amb una lupa o... Saps el que passa? Que a vegades, com que hi ha tanta espessor on estic jo i vaig entrar molt a la part del bosc per ficar-les, em costa molt de veure els ous i els cucs. Ah, bé, aquí l'important és més que res veure els adults, eh? No és tant... Si es fa alguna observació d'ous i erugues, doncs sempre va bé apuntar-ho, però realment el més important i el que més comptem per veure el període de vol i tot això són els adults. Així que, bueno, sí, et podria anar bé tenir una lupa, però no és necessari. No és No, necessari. ho dic perquè, clar, si ja comencen a posar ous, haig d'entendre que on s'hagi posat a l'arbustiva ha de créixer aquest, no?, el capoll, Ah, sí, a fer vols dir la per fer observacions de metamorfosis. plantes. Clar, és per les arbustives perquè així identificaria quina papallona podria sortir, no? O està més al cas, no és per això, és una anotació. Sí,
Sí, personal sí. per mi, eh? Sí, aleshores una lupa sempre va bé. Hi ha algunes lupes que venen... Jo conec una botiga a Barcelona que és la Oryx, no sé si la coneixeu, i tenen bastant material d'aquest tipus. I jo, de fet, sempre porto una lupa petita al damunt per si veig alguna cosa d'aquestes o si veig una papallona parada en una planta, a veure si realment ha posat ous o només ha estat el meu cap, que de vegades sol confondre, no? També. Res, només era un aclariment o un dubte que... Bueno, més aviat era això, no? Que les veus volar, però a vegades has de dir, oh, ja m'agradaria de trobar-ne els ouets, no? Els ous o la larva o el cuc, a veure si sortirà o no sortirà. Saps què t'ho vull dir? És per això, és una anotació. És Sí, sí, de totes sí. maneres, Marina, no? Trobar, o sigui, si trobar les erugues ja té la seva dificultat, trobar ous ja, ni te cuento, no? Ja, Sí, uf, sí. no sé, és una cosa molt petita, no? Però trobar erugues ja és difícil, eh? No és fàcil veure les erugues. Perquè a més, evidentment, els hi va la vida. Per tant, ja ho fan, ja s'espavilen per no ser vistes i camuflar-se i costi veure-les. De totes maneres, sí. Tot, sí, clar, si acabes veient o qualsevol acaba veient erugues i papallons i ous, sempre ho podeu posar, que ho heu vist i sobre quina planta, una d'aquesta bé, ho podeu posar a comentaris, si em veieu alguna vegada. D'acord, gràcies. Molt bé, alguna pregunta més? Pau, les dades que has ensenyat al principi, entenc que amb el BMM, amb el TMS i amb l'altre que hi ha també de Barcelona i Madrid, està passant a tot arreu això o són només les dades de l'MBMS? Ara, bueno, la Marina El se li descens va... per la sequera, sobretot. Sí. Si de cas, Marina, respons Sí, tu sí. per la part del CMS, per la part de l'UMS també ho hem mirat i el patró és el mateix. Els números són diferents, però la forma que fa les gràfiques és la mateixa. O sigui, a partir del 2021, davallada d'abundància, d'individus per mostreig sobretot i d'espècies no tant. Sí, el CBMS, de fet, ha passat una mica el mateix. I sí que ha davallat el número d'espècies, de fet, que s'han vist menys espècies i de les espècies que s'han vist, moltíssimes menys papallones. Sí, ha estat una cosa generalitzada. Al final, aquest últim any, hi ha hagut una sequera molt notable i les temperatures han estat extremadament elevades i tot això junt ha dut a una mortalitat molt elevada, no? Sobretot del que són les erugues. I també cal tenir en compte que com moltes papallones són especialistes de certes plantes, si la planta ja ho ha passat malament per créixer, ja sigui perquè el terra està sec, ja sigui per la calor, ja sigui perquè l'hàbitat es veu reduït, tot això alhora afecta la papallona que en depèn. I per tant, és molt fàcil veure aquestes davallades d'aquests últims anys, no? Jo crec que potser aquí a la ciutat, tant al projecte de la Barcelona Ciutat com a l'àrea metropolitana, potser les espècies no es veuen tan afectades perquè ja de per si les espècies que viuen són espècies ja tot terrenys i molt abundants en general, no? Llavors aquestes segurament no es veuen menys afectades, és com una veure-les i per això les espècies a l'àrea metropolitana i a Barcelona Ciutat no es veuen tant, no, no, la sequera no té tant d'impacte en el fet que es vegin menys, però el que sí que es veu és com a tot arreu doncs, l'abundància, ja ho heu vist a les gràfiques, que sobre... i especialment l'abundància aquest any, que és el tercer any de sequera, doncs ha baixat moltíssim. Sí, clar, a més com són espècies que solen estar lligades a plantes no més esteses, com us Sí. deia ara, no? La Doncs... majoria gramínies o inclús plantes que es planten en parcs i jardins, doncs és molt fàcil trobar-les aquí. Però en general, és el que comentaven, si mirem el conjunt d'espècies de tot Catalunya, no només de parcs i jardins, sí que han disminuït les espècies per aquest motiu, no? Ara, el que comentaves tu ara, Pau, que com són espècies les que trobem aquí més generalistes, doncs s'adapten millor. I, de fet, moltes s'han mogut a àrees urbanes perquè hi troben la planta perquè està plantada. I, en canvi, en ambients que on estava la planta de manera natural, a causa de la sequera i altres circumstàncies, doncs ha anat davallant, no? És molt curiós, aquest canvi de comportament, com van analitzant el seu entorn i van al lloc on van veient que els hi va millor. Fins i tot això no ho sabia, aquesta que fins i tot s'ha trobat, que han anat a la ciutat perquè hi ha jardins, no? I els jardins es reguen.
I un dels pollos on hi ha Bueno, plantes. més que hi hagin anat, és que ja hi eren, però en Sí, zones on vale. estaven de manera natural han davallat molt més que no pas en les zones El on que sí que dius. reguen. Vale. Molt bé. Teniu alguna pregunta més? Ja està, sense preguntes. Bueno, Doncs... a mi, a banda de la papallona del Lledoner, m'ha quedat també la papallona de l'Arboç. Si l'arribarem, o més fàcil que la veiem en parcs molt urbans, o... Perquè també anem plantant arboços, però no veiem la papallona. Llavors, tenim possibilitats de que... És possible que surti. Jo on l'he vist més abundant, de fet, ha estat a Collserola, si dic la veritat. Però a part de que hi hagi arbós, no, també tenen altres necessitats, com deia, de fer territoris, no? I per tant solen estar en llocs no tant plans, sinó en turons, perquè els agrada molt fer aquest comportament, no, d'encimbellament, de pujar dalt del turó, i allà vigilen si no ve un altre mascle al seu territori i tota la pesca. Llavors, en parcs i jardins que no estiguin a prop de turons, potser és més difícil que surtin, però podrien ser-hi perfectament, sobretot si hi ha arbós. Per tant, potser aquest any no, però l'any que ve, de cop i volta, trobeu una posta o erugues i comencen a sortir, no? Com deia, és una espècie molt mòbil, per tant, les dades d'un any a l'altre podrien canviar molt perfectament. Sí, però em fa una idea, a Barcelona, o sigui, s'han vist, aquí a l'àrea metropolitana s'han vist tres exemplars, eh? 2023 un i el 2022 un altre. O sigui, és nova d'aquest any, s'ha vist un exemplar, o sigui, és nova, no, perdó. O sigui, el 2022 van veure dos exemplars i aquest any se n'ha vist un. I a Barcelona ciutat també se n'han vist unes quantes, sobretot els parcs que estan més a prop, justament el que deies, de Collserola. Tots aquests parcs que estan més a prop de Collserola, com el de l'Oreneta, que està allà enganxat a Collserola, doncs en aquests és on s'ha vist la papallona de l'Arboç. I a la zona del Garraf, sabeu si també es veuen o perquè hi ha zones que hi ha bastant d'arbós? Sí, jo tinc constància de que els Garrafs s'han vist. El que passa és que no en tant quantitat com per exemple, a Collserola. Però, de fet, jo mateixa he anat algun dia a fer alguna excursió o alguna cosa i m'he trobat orugues. Per tant, 100% segur. Vale. És que tinc ganes, de veure-la i estic planificant una excursió i ara em fèieu dubtar si al Garraf o Collserola. És més comuna a Collserola, però jo crec que el Collserola. Garraf en podries trobar perfectament. Molt bé, gràcies. Elena, ¿tienes la mano levantada? No sé si quieres hacer alguna pregunta. O ha sido un error, o no sé, si nos oís, Elena. Doncs, Elena, S'ha quedat no, abans. no Sí, sé s'ha si quedat has... abans. ¿Has... ¿Me oyes? Sí, se te ¿Me oye, oís? Elena. Sí. Adelante. Uy. Vale. Que soy nueva. Entonces, porque me gustaría la primera vez ir con alguien que sea que pueda enseñar y pueda decir algo así, porque no tengo ni idea. ¿Se me oye? Sí. Bueno, creo que te hemos entendido de que eres nueva y que te gustaría ir con alguien para que te explicara, ¿verdad? Sí. Vale, ahora mismo estoy un poco despistado, Elena, y no recuerdo, o sea, sé que te he dado de alta hace poco, pero no recuerdo en qué parque te había asignado. Pero en principio, si es un parque con más personas... ¿En cuál? Ah. Canclota, sí. ¿Canclota? No sé qué parque es ese. Nos llama Canclota, una en Esplugas. Pues no me acuerdo cómo se llama entonces. Em sembla que és Can Uno de Buixera, sóc Esplugas. l'Eugeni. Ah, vale. La Em sembla que Susquera, totes... sí, me estaba diciendo. Elena, és que creo que no és... Parada del tranvía. No te escucho bien. Es que no te escuchamos bien, Elena, tampoco a ti. Pero bueno, en cualquier caso, en Camp Buxeres,
No sé si el que ha parlat és algú de Can Boixera. Jo, som l'Eugeni i l'Elisabet, som nous també. Ah, també, que jo apunto tots dos. I crec que l'Helena va enviar un correu, em sembla que es toca amb nosaltres, diria jo. Em sembla. T'ho dic de memòria, eh? Ya lo comprobaré, Elena, ya miraré bien, pero en principio eso, si eres de Can Boixeres ya hay un grupo que y gente que se ha apuntado hace poco, entonces contactar entre vosotros primero y a ver si así puedes acompañar a alguien que dais y incluso si no hay alguien que haya hecho muestreos, el hecho de hacer los primeros muestreos juntos, con alguien acompañado, ya es mucho más fácil, ¿no? Porque entre los dos, los tres, las personas que sean, pues ya vais viendo un poco, miráis más el mapa y vais viendo y será más fácil. O sea, en cualquier caso, si no encontrás a nadie con quien ir, con experiencia, ir acompañados. Y si lo veis muy difícil, tampoco habría ningún problema en quedar con un parque próximo, digamos, el más cercano, con alguien que lo haya hecho. Y si tenéis algún problema, pues me lo decís y ya os pongo en contacto. También así le podéis acompañar. Pero bueno, pero habéis, vale, muy bien, ha dicho. No sé si me has oído todo, pero si acaso ya te escribiré, ya te lo explicaré bien. Ah, le diré para escribir también. Doncs molt bé, en principi entenc que no hi ha més preguntes i per tant ho deixem aquí i ja sabeu, si teniu qualsevol dubte doncs m'escriviu jo on no arribo jo, li envio a la Marina. O sigui, jo evidentment quan us dono una identificació haig d'estar molt segur perquè no us puc donar una identificació errònia i el mínim dubte que tinc sempre si no ho tinc clar al 95% doncs li envio un correu a la Marina i allà les coses on jo no arribo i ja les veu ràpid. Doncs ja està. Ja sabeu que la temporada acaba en dues setmanes i mitja, o sigui, el 31 d'octubre. S'estan animant molt les papallones i segurament demà us enviaré l'informe de l'última quinzena, que és la segona quinzena de setembre, i hi ha més papallones que a la primera quinzena de setembre. O sigui, s'estan animant, ja ho esteu notant tots, que esteu emocionadíssims per primer cop en tot l'any de veure papallones, ho deixeu tots els comentaris. I l'any passat, no sé si us recordeu, l'any passat us vam dir que qui volia fer mostrejos al novembre els podia fer perquè és que s'estaven veient papallones, aquí Marina, també és una dada, o sigui, al novembre es van seguir veient papallones. Perquè va passar el mateix, com que bueno, ja sequera i clar, a l'estiu doncs no tenen on anar, cap planta a què visitar, i en canvi ara que plou doncs comencen a créixer les plantes i s'espavi, bueno, és quan es comencen a veure les papallones, ja tothom està veient papallones pràcticament a tots els parcs. Esperem que plogui, en principi potser a partir de dissabte i diumenge o dilluns cau una mica de pluja, no acabarà amb la sequera ni molt menys, però almenys mantindrà verdes les plantes com a mínim, i a veure si es va animant durant la tardor i plou més. Molt bé, doncs moltes gràcies per haver vingut i sobretot moltes gràcies pels vostres mostrejos a pesar de los pesares d'aquest estiu i res, qualsevol cosa doncs m'escriviu. Entesos? Doncs vinga. Gràcies a vosaltres. Bona tarda. Bona tarda. Bona tarda a tothom. Adéu. Bona tarda. Crec que ja ho deixarà de gravar.